totes a tots i benvinguts una setmana més a l'assignatura de València. Concretament estem en la part de gramàtica. A veure, les últimes setmanes hem estat veient uns tipus de paraules que se diuen els verbs. Algú se'n recorda del que eren els verbs? Algú? Bé, els verbs, si se'n recordeu, eren les paraules que indiquen les accions que fem les persones o els animals. Mireu, per exemple, jo si us he preparat unes frases i anem a veure si sou capaços i capaces de descobrir on estan els verbs. Mireu, la primera frase diu: jo menjava una poma. Quin seria el verb en aquesta frase? Seria jo, seria menjava, seria una o poma? Seria menjava. Val? Menjava seria el verb que tenim, és l'acció que jo estic fent. L'altra frase diu: nosaltres juguem a béisbol. Quin seria el verb? El verb seria juguem, val? És l'acció el que estem fent. I l'última, demà cridaré a Pere per telèfon. Quin seria el verb en aquesta oració? Seria demà, seria cridaré, seria a, Pere, per o telèfon. Quin seria de tots el verb? Seria cridaré, val? Ho hem dit, els verbs són les accions que fem les persones o que fan els animals. Està clar? Val. Després de veure el que eren els verbs, seguirem amb els temps verbals. Se'n recordeu que hi havia 3 temps verbals? A veure, les accions que estem fent ara, com se diuen aquests temps? Eren verbs en present. Són les coses que estem fent ara en aquest moment. Les que fem ahir, o després d'ahir, o la setmana passada, o el mes passat, eren verbs que estaven en passat. I el que faré demà, la setmana que ve, d'ací un any, eren els verbs que estaven en futur. Vale? I mireu, a veure, així us he preparat uns quants verbs. I anem a veure, primer, quins pensem que estan en present? A veure, quin ne trobo algun dels que estan en present? A veure, camina. Camina és un verb que està en present? Sí, perquè és una cosa que podria estar fent ara. A veure, més verbs en present. A veure, ballava és en present? No, ballava no és present. Jugava, tampoc. Estudiaré crec que tampoc. Mengem, nosaltres mengem un pastís. Mengem, ara, ens en mengem ara, molt bé. Eixe sí que està en present. A veure, què més n'hi ha per ahí? Nadaré, jo crec que no. Parlava, jo crec que tampoc. Montava, i si no me sona tampoc que estigui en present. I l'últim diu cante. Jo cante una cançó. Sí, la cante ara, molt bé. Cante també seria un altre verb present. Anem a veure ara els verbs que estan en passat. A veure, ballava. Ahir ballava una jota. Sí, això podria estar en passat. Molt bé. Jugava. La setmana passada jugava amb Beatriz i amb Mireia. També podria estar en passat. També està en passat. Estudiaré. A veure, estudiaré. Això no me sona que estigui en passat. No, això no està en passat. Nadaré. Tampoc me sona que estigui en passat. Parlava. Ahir parlava amb la meva mare. Sí, això està en passat. I montava l'escalèstric. També està en passat. Ja teníem els 4 verbs que tenim ahir en passat, veritat? I ja sols es queden ben cerclars els verbs que estan en futur, és a dir, el que jo vaig a fer demà, la setmana que ve, el mes que ve, l'any que ve, val? Per exemple, estudiaré. La setmana que ve estudiaré per a l'examen de matemàtiques. Com és la setmana que ve? Està en futur. I per últim, demà nadaré a la platja. Que ara ja podem nadar a la platja, menys mal, per fi ens han obert la platja. També estaria en futur. Vale, això és el que hem vist aquestes 2 últimes setmanes en quant a el verb. Per tant, què anem a veure avui? Avui anem a veure una altra cosa que tenen els verbs, que se diuen la conjugació del verb, o les conjugacions verbals. Mireu, què són les conjugacions verbals? Direu, això què és? Vale. Els verbs es poden conjugar. I què vol dir que un verb se pugui conjugar? És a dir, que un verb el podem trobar escrit de diferents formes. Com per exemple, mireu, del verb cantar jo puc fer diferents verbs com cantar, cantaré, cantaria, he cantat. Heu vist com jo he agafat el verb cantar i l'he ficat de diferents maneres? Doncs això és el que vol dir conjugar un verb. És agafar un verb i ficar-lo de diferents maneres. Per exemple, també, a part de cantar,
En ballar també podríem fer-ho. Ballar, ballaré, ballaria, val? He ballat, has ballat. Tot això seria conjugar eixe verb. I estic segur que a vosaltres ja se vos ocorreria algun altre seguríssim. Vale. Una vegada ja sabem el que és conjugar un verb, hem de saber que els verbs els podem classificar en diferents conjugacions. I tenim els verbs de la primera conjugació, de la segona conjugació i per últim és de la tercera conjugació. Mireu, anem amb els verbs de la primera conjugació. Quins són aquests? Aquests són els verbs que acaben en ar. I així vos he ficat alguns exemples. Cantar, ballar, jugar, viatjar, mirar. Tots els verbs que acaben en ar perteneixen a la primera conjugació. Val? Ja sé que és molta informació la que vos estic contant avui, però bueno, anirem poquet a poquet i estic segur que ho aneu a fer superbé. Vale. Els verbs de la segona conjugació, quins són aquests? Aquests són els verbs que acaben en er o en re. I així tindríem alguns exemples. Córrer, escriure, veure, tindre, val? Tots aquests verbs que acaben en er o en re perteneixen a la segona conjugació. I ja per últim tenim els verbs de la tercera conjugació. I quins són aquests? Són tots els verbs que acaben en ir, com per exemple patir, cobrir, obrir, eixir, val? Tots els que acaben en ir perteneixeran a aquesta tercera conjugació. Val, a veure, sé que és un poc difícil, però no us preocupeu. Què anem a fer? El primer que anem a fer, abans de ficar-nos a fer les activitats, és anem a copiar, val? Des de aquesta diapositiva, vale? Ficarem agafarem la llibreta de valencià, de color roig ficarem què són les conjugacions del verb, copiarem la definició i després vindrem a copiar el que és cada conjugació. Ficarem primera conjugació, són tots els verbs que acaben en ar, i ens fiquem 3 o 4 exemples. El mateix amb la segona i després el mateix amb la tercera. Val? A veure, per exemple, per a fer les activitats, mireu, a veure què passa amb la dieta, ja tenim la pissarra així en... Per a fer les activitats, imagino-se que vos escric aquesta activitat, que és... Anem a fer una cosa, jo vaig a escriure uns verbs i anem a tindre que dir de quina conjugació és cada. Per exemple, que borra, corria i... Mira, en alguna activitat ens diran digueu de quina conjugació són aquests verbs i vosaltres direu, a veure, ballava no acaba ni en ar, ni en re, ni en er, ni en ir, veritat? Però ballava de quin verb procedeix? Procedeix del verb ballar, veritat? Veritat que ballava ve del verb ballar? Ballar. I ballar en què acaba? Acaba en ar. Per tant, si acaba en ar, a quina de les 3 conjugacions perteneix? Perteneix a la primera. Aleshores, nosaltres, si tenim la paraula ballava i tenim que dir de quina conjugació és eixe verb, nosaltres ahí ficaríem primera conjugació. Vale? Bueno, corria. De quin verb ve corria? Corria ve de córrer. Veritat que ve de córrer? De córrer. I córrer en què acaba? Acaba en era. Si acaba en er, de quina conjugació era? A veure, hem dit que els que acaben en ar són de la primera i els que acaben en er o en re eren de la segona. Aleshores, jo així dalt ficaria segona conjugació. I per últim, tenim ahí la paraula escrivia. A veure, escrivia de quin verb ve? Ve del verb escriu, escriure. Veritat que ve del verb escriure? I en quin acaba? Acaba en re. Veritat que acaba en re, per tant, a quina conjugació pertany? Acaba en re. La primera, la segona o la tercera. Este també acabaria perteneix a la segona conjugació perquè acaba en re, veritat? Perquè els de la segona podien ser en re o en er, val? Recordeu-se. Segona
conjugació. Val? Aleshores, si alguna vegada se trobeu alguna activitat que ens diu digues a quina conjugació perteneixen els dos verbs i els tenim escrits aixina, tenim que pensar sempre de quin verb procedeixen. Val? Bueno, sé que això és un poquet difícil, la veritat, però estic segur que totes i tots ho heu entès a la perfecció. Aleshores, ara ja podem anar a fer les activitats i recordeu, si teniu qualsevol dubte, m'ho podeu deixar a la pàgina o bé m'ho podeu enviar per el WhatsApp, val? Bueno, espero que us hagi agradat molt el vídeo. Fins al pròxim. Adeu!